Fotríssim. Cada mes? Però hi ha algú que faci això? Ningú no ho fa, això. Ai, què passa, que com que ningú no ho fa no ho podem fer nosaltres? Exacte, podem ser una mica normals. Normals? Quan hem sigut normals nosaltres? Mai, doncs això! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Podem celebrar-ho un cop al mes, com els bebès. És que trobo que celebrar-ho un cop l'any és molt poca celebració per un esdeveniment tan important com aquest. Tu mateixa. Total, farà el que li doni la gana. I avui he preparat un super esmorzar, perquè avui és el primer dia de tot. Avui és el primer dia de moltes coses. I he preparat uns pinxitos de fruites tropicals, uns batuts de fruites naturals, una miqueta d'aquell pernil que tant ens agrada,